Davant la previsió del Servei Català de Trànsit que més de 500.000 vehicles surtin de l'àrea metropolitana de Barcelona amb motiu del pont de Tots Sants, aquests dies s'ha previst un dispositiu especial en diferents punts del territori per gestionar el gran volum de vehicles, especialment a les vies d'accés a zones de muntanya com la C-17 o la Nacional 260. A la C-152, al seu pas per les preses, aquest dijous es va recuperar el dispositiu habitual de cons per a un trànsit més fluid, però no es va poder evitar una imatge ja habitual: les llargues cues a la travessera del municipi. Retencions que es van mantenir durant bona part del matí per la gran quantitat de turistes que rep la Garrotxa pels túnels a bracons. Dies abans, els alcaldes d'Olot i les Preses havien demanat més presència dels Mossos d'Esquadra en determinats punts. I estem molt al damunt cada vegada que es munta el dispositiu, en especial que hi tinguem, malauradament no tenen els efectius que ells els agradaria tenir, però que tinguéssim patrulles de Mossos, en especial doncs, la cruïlla de la carretera Sant Privat i a la part d'aquí que tenim doncs, el Pollastres, que en diem. Un altre punt calent és l'entorn de la Fageda d'en Jordà, a Santa Pau. Centenars de persones s'hi van apropar per admirar els colors del canvi d'estació. Les obres del camí peatonal i per bicicletes de Can Blanc al volcà Santa Margarida van complicar la mobilitat especialment fins al migdia, però els visitants creuen que és una mesura necessària per garantir la seguretat de la zona. Aviam, necessàries sempre ho són pel fet de que una bicicleta o caminant són molt més febles a l'hora de caminar, sobretot per lo que és la carretera. Nosaltres allà a Barcelona també estem vivint el boom aquest de les bicicletes i creiem que sí que és una cosa força necessària pel fet de que puguem treure una mica els cotxes de la ciutat i d'inclús d'aquí de la muntanya. I sobretot per seguretat també, que bueno, sempre és millor perquè és bastant perillós poder barrejar vehicles amb bicicleta i tot això. Bueno, som de Barcelona, els dos, i venim avui, que és festiu, a passejar pel voltant. Sí, hem decidit vindre a la Fageda. Va passar 4 dies aquí dalt a desconnectar, estar a la natura i poder gaudir una miqueta. Es preveu que aquest pont de Tots Sants els establiments turístics de la Garrotxa superin el 80% d'ocupació, mantenint la comarca com un dels destins preferits per als afortunats que poden gaudir d'aquests 4 dies festius.